govern, demano disculpes, evidentment, per haver-nos passat, diguéssim, aquesta observació de que tenia una caducitat, és a dir, els camins, en aquest cas, quan són béns d'aquests inventariables, no caduquen, no prescriuen, el que sí que es veu que és procediment administratiu, sí que està subjecte a partir d'unes disposicions legals. I crec que no hem de donar passos en pals. Per tant, jo crec que és fer una passa enrere, però la farem per endavant d'aquí i no res. I... Jo crec que aquí és part, molta part de culpa els desconcedir. Per això ha prescrit o ha caducat perquè justament no ha pogut contestar. Perquè en temps i forma pues, el Consell tampoc ha contestat. Jo crec que aquí es demostra, i sort, com ha dit es Balda, de que la fita aquí és, que ho tenen com una fita aquest camí, però en dos anys, han endut dos anys, i no s'ha fet absolutament res. Bé, la situació esperant que millori, jo que en un moment encara no ho veig gaire clar, vull dir, no ho veig clar perquè penso que s'allargarà més del que ens diuen, jo penso que això no serà un mes i mig que ho tinguem aclarit, ni molt manco, i bueno, esperant que aquesta vegada l'endevinin, perquè la veritat és que a partir d'aquest fracasset s'ho agafaran ben en sèrio i que procuraran complir els terminis tal com es tenen que complir.